Xavier Caselles Quintet ha recalat a la ciutat de Calella en el marc del Cafè Jazz a la seva ciutat i amb la complicitat del públic, Caselles i el seu equip han presentat el seu últim treball en el que destaquen cançons pròpies cantades en català. Segons el director del Cafè Jazz Calella, Juan Carlos Narcequian, Xavier Caselles ha presentat un treball amb un estil pop que barreja amb un llenguatge jazzístic tocat per músics experimentats en el món del jazz. Xavier Caselles va saber connectar amb el públic creant una simbiosi que va ser molt especial. Surrounded by a spiritual perception.